L'alcalde de Salou no mourà res per canviar el repartiment de la fiscalitat en Vilaseca dels projectes que estan dins de l'àmbit del CRT, el Consorci Recreatiu i Turístic es mou entre els dos termes municipals. És una qüestió que es va tornar a posar damunt la taula per la modificació del pla director urbanístic per poder tirar endavant el projecte de Hard Rock. Salou insisteix que el repartiment ja es va acordar en el seu dia i que l'entesa té vigència fins al 2022. Per això critica l'actitud de l'alcalde de Vilaseca, qui acusa de no respectar les regles del joc. El que no es pot fer és canviar les regles de joc en el moment que no t'agrada. Fa 10 anys que se sabia que això seria així, aproximadament. Un acord que està aprovat pel ple de l'Ajuntament de Vilaseca i un acord que està aprovat pel ple de l'Ajuntament de Salou i que, insisteixo, el repartiment de la fiscalitat està vigent fins al 2032. Per tant, no s'ha d'arribar a cap acord. El que s'ha de fer és complir els acords, perquè és que si no generes inseguretat jurídica. Aleshores, no es tracta d'arribar a un acord, es tracta de respectar els acords. Nosaltres Vilaseca no hem de fer... no respecta l'acord? En el moment en què sol·licita que hi hagi un nou acord, no està respectant l'acord vigent, no? Declaracions fetes al programa Saló de Plens, on Granados també ha enviat un missatge als responsables de la marca Costa Daurada. L'alcalde insisteix en el fet que Salou ha de tenir pes propi dins de la marca perquè és qui més aporta. Fa temps que Granados argumenta la necessitat que Salou tingui el seu espai propi en fires turístiques com Fitur. Si això no acaba passant, Granados avisa. Ho anem amb una marca que es visualitzi amb Costa Daurada, si no ja en parlarem. Si no en parlarem, vol dir que Salou podria sortir d'aquesta marca? Jo, mira, només dic una cosa. A Canàries va passar una cosa similar i penseu que els municipis canaris grans tenen una associació en la que a Fitur van junts. Estan en bon estat. De moment enguany ho mantenim, però l'any que ve ja ho veurem. Salou no pot perdre la seva marca. Un dels objectius turístics amb què treballa Salou és poder atreure visitants durant els 365 dies de l'any. Aquí hi entren en joc diferents factors, com vendre el seu potencial com a destinació de turisme esportiu. Serà una de les qüestions que explicarà Madrid la setmana vinent, aprofitant la celebració de la Fira Internacional de Turisme.